Cada negoci a Riba-roja té la seva pròpia història. Cada un aporta el seu caràcter i idiosincràsia, els seus principis i valors, els seus coneixements. Tots alcen cada dia la persiana amb il·lusió i esforç, preparats per a garantir-te un servei proper, segur i de qualitat. Agrupa és la nova associació local de comerç i professionals de Riba-roja de Túria. És una associació jove i dinàmica, amb moltes idees i propostes per ajudar a impulsar l'economia del nostre poble. Si tu tens un negoci a Riba-roja, eres part de l'ànima dels nostres carrers, de la nostra economia i, per tant, eres una peça clau en Agrupa. Perquè Agrupa és la suma de tots. Perquè tots junts som la suma perfecta. Agrupa forma part del comerç de la comarca. Agrupa és comerç actiu. Suma't!